me la van regalar quan envoltaven. Aquesta va ser la primera guitarra d'en Joan Manuel Serrat i amb la qual va començar la carrera musical ara fa 50 anys. És un dels més de 800 objectes que formen part de l'exposició que homenatja al mig segle de carrera musical del cantautor del Poble Sec, comissariada per 3 seguidors de l'artista. I amb això hem intentat reflectir unes quantes de les moltes cares de Joan Manuel Serrat, que realment té una personalitat calidoscòpica i nosaltres hem buscat algunes d'elles i reflectir-les aquí en 9 aspectes concrets. Serrat, 50 anys de cançons, és un repàs per la seva música, des de la primera actuació pública que va fer a Ràdio Barcelona fins als últims èxits. Paraules d'amor. Es poden veure objectes que l'han acompanyat durant tota la carrera artística, com aquest tamboret del Boccaccio que ha fet servir en molts concerts. Unes actuacions que queden en la memòria a través de centenars d'entrades com aquestes. És una manera de tornar-li el molt que ens ha donat a mi i a totes les generacions de serratians, persones que hem viscut i que hem crescut amb el seu exemple de vida, de compromís, de solidaritat, d'humanitat i també, innegablement, la bellesa, la profunditat, la rebel·lia, la ironia, la tendresa de les seves cançons. Si la gent és la que ens empenta, els empenya els artistes, per molta força que cadascú tinguem per arrencar i per fer, hi ha un moment determinat que si no hi és la gent, se t'acaba la carretera. I què seria d'en Serrat sense les lletres de les seves cançons, moltes de les quals van ser escrites amb aquesta màquina i enregistrades en centenars de discos editats arreu del món. Aquí tenim discos editats a Rússia, com veieu les lletres són de l'alfabet rus. Aquí hi ha un disc de Bulgària, que és en català, o sigui, és el Per al meu amic, però edició de Bulgària, i hi ha molts discos de Mèxic, d'El Salvador, de França, de Portugal, de Brasil. L'exposició es pot veure durant 3 mesos a l'Art Santa Mònica, lloc on Serrat va ser batejat quan era un convent i després viatjarà per tots els països que volen celebrar aquests 50 anys de cançó.